Molt bé, moltes gràcies, senyora presidenta. Perdoneu el lleuger despist. Bé, jo sí vinc a presentar les propostes que hem elaborat els grups que donem suport al govern del Botànic, el grup socialista i Compromís. Són unes propostes en torn a agricultura, medi ambient, canvi climàtic i desenvolupament rural d'un govern, el govern del Botànic, que és el govern de la reconstrucció, perquè el que hem tingut abans, el que hem rebut com a herència, no és una altra cosa que una terra arrasada per el règim d'Atila, que sembla que és això el Partit Popular allà on governa. Nosaltres el que estem proposant en el conjunt de propostes de resolució que presentem és la reconstrucció dels béns comuns, de la dignitat del territori i de les activitats productives i per això és necessari avançar en la transició cap a un model territorial productiu més sostenible, més diversificat, més competitiu, menys vulnerable al canvi climàtic i també a la globalització econòmica. I això implica canviar polítiques, recuperar recursos i també comptar amb la lleialtat del govern central. I vaig a començar per les propostes de recuperació de recursos, perquè aquesta ha estat una conselleria particularment esquilmada per els anteriors governs. I el que proposem és recuperar recursos tant pressupostaris com humans respecte a estructures agràries, a explotacions, incrementar les explotacions en agricultura ecològica, també un considerable increment en prevenció d'incendis, també incrementar el pressupost en sanitat animal i vegetal, que ha estat fortament descuidada, i com no, en medi natural i avaluació ambiental. I volem impulsar, fomentar els projectes de formació, transferència, investigació, innovadors, per donar resposta a les necessitats del sector agrari i plantejar un pla integral per aprofitar la biomassa agrària i forestal, donant alternatives viables a les cremes agrícoles. I també, per una vegada, per totes, aplicar la jerarquia europea, estatal i valenciana en la gestió dels residus, allò de reduir, reutilitzar, reciclar, minimitzant els impactes ambientals i socials i també la necessitat d'abocadors. Volem promoure l'economia circular i amb allò fer noves nichos d'ocupació. I en aquest sentit és clau la posada en marxa de sistemes complementaris al sistema integrat de gestió d'envasos, com és el sistema de dipòsit, devolució i retorn dels envasos, per a millorar la gestió dels envasos i també dels residus. En definitiva, es tracta de fer una economia més circular, nous nichos d'ocupació i millorar la qualitat de vida de les persones. També volem que se posi en marxa un pla de reutilització d'aigües regenerades utilitzant energies fotovoltaiques per tal de reduir els costos de la reutilització tant ambientals com econòmics. I volem que per una vegada el govern central siga lleial amb els valencians i defenga l'agricultura mediterrània valenciana i no ratifique l'acord d'associació econòmica de la Unió Europea amb els països sud-africans, que significa el cop de gràcia per a la citricultura valenciana. I no estic parlant d'agricultura ecològica, estic parlant de citricultura valenciana, que són milers i milers de hectàrees i de puestos de treball. Volem, senyora, també, acabe en seguida, insistir davant del govern central en la inclusió de la pesca dels menors en el pla d'ajust de flota pesquera 2017. També que es faci un finançament just d'allò que es pertoca en quant a polítiques agràries i també a inversions en matèria hídrica, perquè aquests diners que s'han distregut amb Aquamed, pues haguessin sigut
prou per haver reparat la bassa de San Diego, que està des de 2012 ahí parada esperant que algú la repare, que és competència de l'Estat central. I per últim, volem que el govern espanyol també contribuïsca a sufragar les despeses de les obres del postrasbassament de la marxa esquerra, perquè portem ja molts anys de deute històric, de manca d'inversions territorialitzades, d'infrafinançament que ens està ofegant els comptes públics, i volem posar aquesta infraestructura, el trasbassament Xúquer-Vinalopó, al seu màxim funcionament el més ràpid possible. Igual que les desaladores i el funcionament, que estiguin en funcionament a màxima capacitat. Moltes gràcies i esperem tindre el suport per avançar i eixir de la inèrcia del passat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Ferrer. Sí. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies, senyor Rojo, per el seu talent i sempre per intentar abordar les qüestions que afecten aquesta conselleria, qüestions ambientals, qüestions d'agricultura, qüestions del sector primari, des d'una perspectiva constructiva, mantenint la seva visió crítica, això és evident i és salut democràtica. I bé, en primer lloc, agrair-li el suport a les seues, a les nostres iniciatives, i per una altra banda dir-li que des de la conselleria s'està treballant de valent, des dels càrrecs públics, polítics, com des de tots els funcionaris, a marxes forçades per poder solventar els diversos tapons en els quals ens hem trobat. Això requereix més recursos. Evidentment, la política és prioritzar, però estem, com deia abans, en un procés de reconstrucció i cal també tindre en compte que existen prioritats immediates que ens hem trobat, com la llei de la dependència, sense anar més lluny, en este primer any, i que per això expressem la voluntat d'incrementar els recursos per totes aquestes polítiques que són polítiques ambientals, polítiques agràries, que impacten sobre el benestar de la població i sobre la qualitat de vida, i que aniran millorant, avançant a mesura que puguem desbrossar i posar les bases d'una gestió transparent com la que no ha hagut fins el govern del Botànic. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Ferrer, moltes gràcies.